És un moment molt important per nosaltres. Estem a punt d'enregistrar la primera nova veu. És veritat, és un D'Arraca Mosto amb 20 anys. És un moment històric. When I sing so hard, you won't... Nope. Don't move? Don't move. Right! Yes. Thank you very much, James. Oh, yeah, man. Yeah, no, it's all taken care of. Tinc la gran sort de començar a gravar la primera cançó avui. És una cançó que es diu Mare, que l'ha fet el Pemi, i a mi m'agrada molt especialment, perquè és una cançó dedicada a les mares, i les mares són el més gran que hi ha al món. Un moment. Els discos i les gravacions es comencen per les bateries. Doncs anem-hi. Però no seria millor que expliquéssim des del començament tot el viatge? Va, potser sí. Sí, no? Crec que és molt millor. Que mola l'excursió. From the top. Bueno, hem a punt de començar... Soy una mujer y me llamo Peligrosa. Me gusta la sauna, viajo y me voy allí. I like something rich. Soy una mujer y me llamo Peligrosa. Bueno, looking for a good point of view. Seus Alcatraz. La Roca. Estem al Bristo 44. El garito del Dani, un amic nostre de Vilafranca que està triomfant aquí a San Francisco i tota la costa, que bueno, es veu que és espectacular. Fins i tot ha vingut el Ferran Adrià i tots aquests cuiners d'aquí del bombazo català a introduir-se per aquí mitjançant ell. Torroella de Montgrí, me cago en la puta. Torroella! Capital del món, hòsties. Torroella de Montgrí, tio, sí senyor, ja el Castellot allà dalt. Això és Chateau a San Francisco. Prometo que és Chateau. Menjar Chateau San Francisco ja era l'últim que ens podíem esperar. Precisament perquè som ambaixadors del Chateau. Callos, I aquí la penya fotent-se una cosilla. Ai, no. Era monitors, tot, Una família de Bareto. De pintar la clatallot, però podem anar a una guerra. Bon dia a tothom, des de San Francisco. I ara anem cap al Guitar Center a comprar aquestes cordes. Secció de persones normals. Sortint de la dels músics. A la secció de músics. Anem a la secció de músics. Que no sé on anar de la secció de músics. Increïble. Bueno, jo tinc la fortuna de poder-ho viure i a més doncs, ara fer de transmissor, no? de les cançons a través de la veu i moltíssimes ganes, vull dir, en sèrio. De debò que és, ja et dic, un somni fer realitat per tots. Anar cap a l'estudi ara que encara ho està agrandant més, no?
És curiós, no? Fer una entrevista a Ràdio Reus des de San Francisco. Flipa, tio! Hello. Hi. I'm so glad you're here. Yes! All right. Good to meet you. You made it. My name is Jesus, like Jesus. But I'm not. My name is Jimmy, like Jimi Hendrix. Okay, Jimmy. Bemi. Bebby. Right. The real name is Jaume, like James. James Bond, Oh, you know. okay. How you doing? Jim. Nice to meet you. What's your name? Salva. Salva. Oh, Salva. Salva. Well, let me show you the studio. So come this way. Estem acostumats a llocs una mica més petits, diguem. Una mica més petits. Així com a 100 vegades més. Les bateries, tio. Però aquí no hi és, no? The rest of the kit? Hey, how many inches is the... Tom's? No, the bathroom. The bathroom? Bathroom. Bathroom? That way. No. You know. What? How you tell this? Bathroom, no? It's the Gretsch kit. Yes, the great kid, but 1 ton, 2 tons, 3 tons, and that's... Yep, that's all it is. What's the name of this? What's the name of this? Of the kick drum? Cake drum. Okay. Let me show you the apartment. Yes. Okay. Aquí tenim rentador i secadora. De tot de salsa, no? Menys aigua. Totes les salses. Tota la col·lecció de guarrades que et puguis imaginar. Quina pandilla de guarrades. Mira, hi ha una aigua. Conyo! Hòstia, tio. Collons. Però és que hi ha una de guarrada aquí, tio, que pots flipar, eh? Ha començat el xou. Ha començat el xou, tio. Que guai. Good morning. The breakfast is... Està molt bé, mengen molt bé, diguem, tenen un colesterol bestial que els surt per les orelles i ens haurem de cuidar una miqueta, si no al final no ens podrem ni posar la roba. Jo el dic per què. Però bueno, mola, Com que són tan restrictius al seu país... A mi també m'havia agradat un bacon. Ells tenen encara... Amb ous quadrats, patates. Colesterol del 15, Per tio. un altre país, però no t'arrisquis, no? El xèrif Lobo menjava cada dia, això ho estic menjant ja. És un esmorzar que m'encanta. Tot és a lo gran, tot és gran. I ho pots menjar tant aquí com allà. Però no cal que dinem, no? O què? És que això és dinar. Ens fotem un sàndwich, tio. No? Per què no fotem un sàndwich? Per dinar i punto. És pasta de carmelo, així com tou, com els carmels aquells que tenim nosaltres allà que es diuen darlings. Els coneixes, darlings? Molt malament. Bueno, és com pasta de caramel darlings i a dintre crema de cacauet. Ara m'estic menjant unes cortezas bacon nets, que són iguals que les d'allà. Cuando estoy deprimido me como la crema de cacahuete. Crema de cacahuete, creamy. Avui és el primer dia, encara no hem començat de fet,
Ara he de parlar una miqueta amb la Sílvia perquè ens expliqui com graven ells els discos. We'll have everybody playing together on stage, like a live show, but we'll only be recording the drums for final. Okay. So we'll go one song at a time, and we'll have you play the song, and we'll talk about the song and the parts. And if there's changes, then we'll say, stop, let's try this. We'll be recording the drums on an analog tape machine, 2-inch, right? Okay, sí. And then we'll transfer it into Pro Tools. Then we go to the other studio, and then we'll do bass, guitar, and then go to the next song, bass, guitar, maybe 3 songs, and then we'll do vocals for 3 songs. That's what we... So we'll do vocals early so we don't wear out your voice. That's what we at the very wanted. end. Okay, that's right. And then after vocals, and after all the other parts are finished, percussion, Overdubs, everything. overdubs, any kind of keyboard parts are finished. Effects, yeah. Then we're going to come back here to this studio and mix on this console beneath, and with the automation, and mix all the songs all at the same time. How you guys doing out here? Woo! I speak with Jim, Yeah. and we have another 3 songs. Okay. He told me that they didn't listen, and I have the CD. Okay. If they, Okay, good. Yes, Yeah, we'll listen. Because we think that these 3 songs are good to the CD. Okay. Go to the CD. Volo e tremolo e cerco e trovo. I'll sing the sound it was. Hug, it sounds more traditional, maybe. Yes. It's not a bad thing. Very classic. But I want to hear the rest of the songs to see how much is modern, how much is more Yes, traditional, yeah, and see which ones fit together best. Jesús, em pots tocar un mi? Vale. Now maybe this one more time. One more time. Al final era... És el mateix que la maqueta, no? Sí, sí. Vinga, va, Cal provar-ho.
No. No, més guai això. Anem a fer-ho. Tan, pam, pam, taca-tu. Saps algú de... No. Pam, pam, raca, saps allò que fas? Se'm fa com molt raro. Jaume, hi ha el break aquell de taca, taca, pom, taca-tom, paca-pata-pom, xum. Saps? Taca, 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 algo així. No. Caixa. No queda bé. Taca, taca, pom. Tom, taca, taca, pom. Jo estic content. Realment el sistema em sobta una mica, no? Aquesta tranquil·litat, aquest tranquils, no passa res. Bueno, ara venim, no, vés a provar, tranquil, però bueno, potser és la manera que tenen de treure el millor de tu, no? Els discos, normalment estic jo sol en una cabina tocant sol, els altres estan allà a la taula i és molt més fred, no? I ara aquí estàs en un escenari, rodejat de tots els teus companys, com si fos el teu local d'assaig, fotent-li canya a tope, tot microfonat i intentant agafar les tomes el més directes possibles, no? I feel tempo. Same place? Destrueixo, em reprodueixo, per tu composo i canto i faré així, perquè no me la miraré. Deixa de cridar, escolta, que ja hi tenim vergonya. Per tu jo faig mare, primera nova, que somiar i volar formi part de la meva doctrina. Hòstia, tio, una putada, tio. Em sortirà segur, tio, hauria de revertir-ho 3 vegades. Això voldrà dir un rellon innecessari, tio, sense ser culpa meva. Dins estel, com tu sortim, sempre que vinc per mi, tu ets el més gran dels superherois. I per tu no puc mare deixar de cridar, escoltar, callar i tenir vergonya. Vale, per tu tinc sort sempre que vinc. És canviar això, hòstia. Tinc sort. És una putada, Però bueno, no passa res. Vinga, va, una més. Per fora rock, per dins estel, per tu sortim, sempre que vinc per mi, tu ets el més gran dels superherois. I per tu no puc mare deixar de cridar, escoltar, callar i tenir vergonya. Per tu estic trist, per tu em refaig, per tu estimo. Per tu penso molt i poc, per tu imagino. Per tu acaronyo, per tu em tanco, per tu lluito, per tu perdo, per tu parento ser qui per tu hauria de ser. Per tu em destrueixo, em reprodueixo, per tu
possibles i saps que tu mare fas que pugui perdonar qui no mereixeria. He's freaking good, isn't he? He's good, isn't he? Bueno, no sé, anem fent-ho. Step by step, pas a pas, i aquests deuen estar aquí tonquejant, ja els coneixem. Cabal. Què? Bueno. Bé o no? Es tracta de que continuem aquí, així. No cal. No. Home, hòstia. Encara està arriba. Hem vingut a les 11 del matí. Hem començat a gravar a les 6 de la tarda. Ara entendreu per què el nivell de ritme, el ritme aquí és bestialment estrany, no? Perquè les hores les compten bàsicament així, d'aquesta manera. Ara serien la 1:30 i d'aquí mitja hora seran les 6. Per això quan quedem a les 11, ells venen a les 4 de la tarda. És el que no s'acaba d'entendre. Però bueno, suposo que ens acostumarem. No sé, entre el jet lag i aquests rellotges ja aquí no hi ha qui s'enteri de res, tu. Això són dònuts, això són... Mira, això és espectacular. Aquí dins hi ha salxitxa, i van amb un pal. Això es pot al microones, pal, és una guarrada espectacular. Bueno, i rollitos primavera, etc. Xupa-xups. Tota mena de salses, guarres, però si amb això no en teníem prou, que tenim un sortit de salses guarres, barbacoa, picante, ketchup, maionesa rara, maionesa més rara, no ho sé, espectacular. Pomes, ningú se'n fot ni un. Estan aquí des de fa 4 anys, que es va inaugurar l'estudi. I això, que quan vam arribar tots vam pensar que era alcohol, això és, perquè t'agafes una tassa d'aquestes, ara no ho faré, però ho explico. Li poses el gustet, agafes, fas un cafè, vas a la cafetera, poses el cafè aquí, amb el gustet, la llet, et queda un Irish coffee o el Monroca, jo què sé, aquí hi ha 10.000 sabors. Ells els hi diuen flavors. Tenim un sortit d'herbes espectacular que seria la secció bio, soda, que diuen ells, soda, you want soda? Una Pepsi, soda. Secció tacos, galetes salades, bueno, i això cheese-it, galetes de formatge, carmelos. Això és real, no és imaginat. És real, carmelos, més carmelos. Hòstia, mira quina salsa. Original gourmet. Tots són salses prefabricades, és espectacular. És que té collons, la cosa. Crema cacauet, és que si comencéssim a buscar les guarrades, és impressionant. Mongetes en llaunes. Ves a comprar les fresques en llaunes. Pèsols en llaunes. Aquí hi ha alcohol. Collons. Tenien amagat. A veure, aquest... Segur que és guarro, però aquest alcohol no se'l veu ningú. A veure què és això. Anem a veure. Què és això? Suc de pomes fresques, no, tenia alcohol no. No té alcohol, suc de pomes fresques. Tenen aquí les pomes fresques, però no. Piruletes. Més piruletes. Tot això en una habitació, eh? Bé, és que jo crec que és millor parar. Deixem-ho aquí. Cut. Right, okay, let's call that bridge. Okay. Okay, so you call that bridge, then you go to the bridge, and then you go back into the groove again, and then riff 1, and then groove again, and then riff 1, riff 2, bridge, and then chorus. Okay, that's a really good chorus, and it's taking too long.
So we discussed it, and here's an option on how to make it work. Now we know what the parts are, right? Yeah, this is the discussion of the day. Okay, here's an idea. Groove. Second verse. Yeah. Then he goes into the double riff, and then boom, you're right in the chorus. Yeah. Estem amb allò de que tenim una cançó dura, és a dir, dura, rockera, canyera, la més canyera, més corrosiva per mi del disco, i la volem fer... Tio, què és això que tenies aquí, tio? Aquí i aquí. Sí. Unes panses que em van sortir. Em van sortir panses després de la primera setmana de gravació, després d'haver vingut de viatge, d'estar 2 nits gairebé sense dormir, la panxa bruta, els nervis, l'estrès de començar jo el primer a la gravació, tot plegat, suposo que va fer que em sortissin menjar xungo, panses aquí, el menjar, tot plegat. Però bueno, és el que hi ha. Ara ja no en tinc. La proposta que vas fer tu, de lo de la tia que s'independitza, és una punyada per mi. Vale, res, jo no era una proposta sòlida. La idea per mi és bona. A mi m'hi mola més aquesta proposta de Bosque. La idea per mi és bona, el problema és com està portada a terme, si hi ha alguna cosa que no ens agrada o no ens funciona. Tu dius lo de la zona de quimioteràpia, o cambra de luxe per morts, que a mi em sobtava. Però quina proposta hi ha per canviar això? Llavors, quan tinguem la proposta direm si mola més o no, però si no, això és el que tenim, i a mi m'agrada. Jo ho veig així, saps el que vull dir? A l'hora de cantar-la, la trobo doncs dura, molt canyera, però si això és el que volem, tio, jo recolzo això, m'entens? Escolta, també pots dir, mira les coses que em passen, però no té força. No té cap força. Això té una força que t'hi cagues. Tothom sap, la lletra ningú té ni puta idea de què va, però tothom sap que diu zona de quimioteràpia, tothom ho té aquí al cap, des del primer dia. Això no és dolent, jo crec. Si realment és tan fort i copsa tant, doncs això és el que hi ha, tio. Està concebida per tu, pel Pemi i una part de mi, vale? Pues, tio, decidim el que... El Pemi no s'ha implicat. El Pemi no s'ha implicat per la lletra... L'has vist opinant d'algú? No, en cap moment. T'ha dit que és xungo zona quimioteràpia? No ha dit res. T'ha dit que és xungo la sola? No ha dit res. Que no? No. Tant li fot, també tant li fot. El Jesús no l'ha fet. El Jesús... No és seva aquesta cançó, no? Vale. No és el seu estil, no és el seu rotllo. Vale, d'acord. El Xavi, vist des de fora dintre dels que toquem, ell també opina una cosa molt sàvia també, no? Sí. I s'ha d'escoltar. Tu què canviaries, Xavi? Tot el sentit de la lletra? No. Zona de quimioteràpia, a veure, què diu més? Cambra de luxe per morts. Vinga, seguim, estem en una línia. Zona de quimioteràpia, 2. Tornem-hi 2 vegades. De gota en pel meu front, carbó, mercuri i plom, tio.
És allò... Bueno, això que... I jo aquesta l'acceptava, però Això clar... perquè està... Aquí sí que està... Bueno, Sí, però altres... Ser-ho amb els conceptes... Zona de quimioteràpia és la Terra? La Terra és una zona de quimioteràpia? Sí, per ell sí. És una cabra de luxe per morts. Nosaltres hi vivim bé. Però no teràpia, és una zona química, sí. Una central petroquímica, no? O un complex químic, vale. Però no Però no és com la quimioteràpia, perquè no ens estan curant. Exacte, ens estan... Precisament ens estan matant. Ah, exacte. Vinga, ja tenim I les cambres, les zones de quimioteràpia són per curar-se, no? Exacte. Perquè no és una cambra de luxe per morts, és un lloc de puta mare, però que l'estem... Ens l'estem carregant. Això és una altra cosa, i això es pot dir a l'estrofa. Els altres i nosaltres com a còmplices. Sí. La idea em sembla bé, però les paraules o frases no les trobo... No, està clar, està clar. Mira, ja, tenim... El problema és que no teníem l'alternativa. Això, exacte, Beautiful song. Yes, it really is. You are the best. Good job. That's awesome. Hem fet una tria de guitarres absolutament vintage, que vol dir antigues, velles, i són les clàssiques de sempre, però en nivell alt. Per exemple, una amb la que jo ja he estat gravant totes les referències quan el Jimmy gravava les bateries, és aquesta Telecaster, de l'any 64, 65. Les guitarres bestials, sonen del 10. Farem servir aquesta per guitarres rítmiques així rascades, per servir. Guitarres que no són molt distorsionades, saps? Després una, la germaneta d'aquesta, que és la Fender Stratocaster. Aquesta és del 70 i poc, i la meva també ho és el mateix model exacte. Són exactes, diferents colors, potser la meva és groga, però les guitarres de Clapton. Per fer rock and roll, aquestes dues són potser per fer coses rascades, més trencadetes, no molt canyeres, molt distorsionades, com per exemple aquesta. Aquesta jo també la tinc allí, és la que faig servir als concerts normalment, però un altre model. I aquesta, aquesta i aquesta que us ensenyarem, han posat les cordes més gruixudes perquè són per fer les guitarres més distorsionades, més potents, les més de... les guitarres més canyeres. Les guitarres Les Paul, aquesta és la meva preferida. L'altra que farem servir és aquesta, és molt coneguda perquè la feia servir guitarra dels AC/DC, la Gibson SG, autèntica del 60 i pico, bestial. Doncs tant aquesta com una altra, posem les cordes més gruixudes i no estem nosaltres acostumats a tocar amb cordes tan gruixudes. Per tant, quan vulguis fer coses així amb la guitarra, com bendings, que es diuen bendings, això, fan molt més mal als dits i costa més. Ara, per fer coses canyeres, van del 10. Aquesta és molt coneguda pel Chuck Berry, el B.B. King. Hòstia, l'hem de trencar. Sí. Com feia el Chuck Berry? No era així, no? Jo també ho feia l'Angus Young, amb l'altre. També és la cançó de Regreso al Futuro. També. Guitarres del 10 per un estudi del 10, per músics del 7. Per músics del 7. Ara no estem fent res. Veiem passar les hores. Ja ens veus. Doncs mira, responent a les teves preguntes. No parem de jugar a tonteries que hi ha per aquí. La Xbox, a fer cops de puny allà...
saps? Hòstia, no li puc fotre tant, però... Hosti, Xavi, tu t'aniràs sense acabar el joc. Sí. Llats unes piles. Hombre! Està despertant. Torna al món real. I have a dream! Ai, que corre! Sí, veus, aquí surt. Volia, fot alguna cosa, tio. Tio, ja passa de tot. Natal. Hòstia, que pesats que són, no? Que bon. Vida! Una nota d'aquella. Mira. Vida. Una pallissa és una bona manera de magatzemar. Sí, però ja ho faré jo ara. Estic desolat. Què ha passat? Que no s'ha gravat! No, tio. Moltes hores perdudes. Un gran comandant que teníem. Ens va deixar, el primer comandant ens va deixar. Ah, sí. Xavi Fortuny va abandonar la missió. Jo no recordo com es toca el piano, no sé ni si soc músic o... Pues vaya rollo, no? Ah, ok. No, I probably heard that. The piano. He estat a punt de trencar un piano i gravo un piano que no serveix per res. Imagina't. Bueno, com tu vulguis, o li diem que ha canviat de cançó, o baixes, o què fem. Crec que són protagonistes collons del Salva, tu i el Però les altres és possible que les canvi jo i que faci el to, perquè és que és el pal del que anirem. Què? Si anem de bon rotllo i tu no cal que filmis ara el que et pilli. Que què, les altres? Hem d'anar de bon rotllo, intentar comunicar. I jo ho he intentat tots aquests dies, a tothom. Anar a buscar gent, un munt de vegades. He fet aquest procés, un munt de vegades. No sé, Jesús, que t'ho torno a dir, que fan una cançó teva i jo de tu vindria. Ja ho sé, jo també ho vaig pensar el mateix. Vale. Jesús, t'has emprenyat. Sí o no? Sí o no? No, no facis la puntillada. El que tinc clar és que tot això ve provocat pel ritme d'ells, dels de l'estudi. No? Jo ho tinc clar, jo ho tinc clar. Si tu estàs en un ritme de treball anar fent, hòstia, no passa res, al moment no has pujat dalt, saps què vull dir? Tia, per la mare de Déu, tio, tenim 40 anys, tio, no m'ho fotis, saps? Però bueno, ho entenc així, entenc que tothom està una mica rebotat amb això. Però bueno, de la mateixa manera entenc que tampoc és just enfadar-se, saps què vull dir? Jo puc emprenyar amb qui sigui, li foto 4 hòsties a baix al sac o em cago en la puta pagada i truco amb algú per desofegar-me. Però jo he estat tota la tarda a baix, primer he estat una hora i mitja esperant que vingués el tio, quan ha vingut m'ha dit que una hora i mitja me'l pugés aquí dalt, i he baixat jo primer una altra vegada, he estat mirant que comencessin la veu, quan ha començat la veu se li ha pagat tot l'ordinador, hem estat allí aguantant el tipus, quan ens hem tornat a pujar, i llavors he dit, me'n vaig a baix que ja deuen estar provant la veu, ho he dit, m'han anat a baix, i ho m'ha seguit, doncs fica set, baixo baix. Comencen a provar, el primer que he fet és apagar els llums i veure com sonava la veu sobre el tema, és que estava provant, no estava gravant. I llavors ha passat això. I dius, què? Salva, digue'm. Més enllà dels teus problemes, més enllà d'aquesta pena, no pena,
Ah, vale, Això és un artifici creat que va bé més endavant, però no tan aviat. Vale, perfecte. I després has cantat la segona, estrofa molt més bé que la primera. La primera ha d'haver-hi una mica més de... La primera massa happy. Vale, massa happy, no? Una mica més tancadeta, no? Més panxa. Ah, més marxa. No, panxa, terra més. Aviam. Més enllà, una mica més. Més enllà dels teus problemes. Sí? Més o menys així. That way? Or maybe more intimate? No, I think it's good. Okay, yeah, I think. Okay, let's try another. Here goes. Més enllà dels teus problemes, més enllà d'aquesta pena, hi ha un lloc feliç, només has de provar endinsar-t'hi. Xavi. No tornaràs a venir o què? Pues tornem a venir. 700 euros. Si fem una SMS... 700 euros estàs aquí. Xavi, si fem una SMS, paguem el bitllet. Estàs pagant. Tot el rotllo o què? Però aquí a Bedford, però... Ah, vale. Perquè... Bon viatge. Però que vas a tothom. Que raro. Ara estem patint un petit càstig per haver obert el maletero del autocar aquest i ens ha dit firmes aquí i fins que jo no vingui no fiqueu la maleta, No, perquè... que us vegi jo. Igual la poses aquí i era allà. No, era allà, és que s'ha d'anar encaixat perfectament. Bon viatge, Més enllà dels teus problemes, més enllà d'aquesta pena, hi ha un lloc feliç, hi ha un paradís, hi ha un lloc feliç per a tu. This is funny too. Més enllà dels teus problemes, més enllà d'aquesta pena, hi ha un lloc feliç. Hi ha un paradís, hi ha un lloc feliç. El serè va frenat, Quan vulguis seré al teu costat, no cal patir tot el camí, has de seguir perquè és així, però es va allunyant el retorn aquí al meu costat. Serem amics, serem germans, si vols nens petits, si vols ens fem grans. No frenis en el 6. O sigui, serem amics, serem germans, si vols nens petits, si vols ens fem grans. No frenant aquests 6. No, si vols nens petits, sí, no. O sigui, si vols nens petits, si vols ens fem grans. Serem amics, serem germans, si vols nens petits, si vols ens fem grans, no hauríem d'estar sols, portant el vol, si vols fem Cosa que més em va sorprendre del Salva, possiblement és que és molt treballador. És un... Jo li deia, bueno, parem i ja ens veiem demà. No, com que demà? No, ara ens anem a casa teva i m'ensenyes aquella cançó nova perquè jo fins d'aquí no me'n vaig i tal. I en aquest sentit és per mi, com a músic, que és la cosa que sempre he volgut, doncs, hòstia, m'ha omplert pràcticament del tot, no? D'una persona que vols treballar i ell està disposat i inclús ell t'estira amb tu i tal. 1, 2. Si vols fugir, si vols marxar, això t'ho arreglo per demà, perquè saps que aquí seré al teu costat. No cal patir tot el camí, has de seguir perquè és així, però es va allunyant el retorn aquí al meu costat.
poc més. Tu pensa't una estrofa, com que n'hem de fer dues, Vinga, va. i jo em penso una altra. Va. Les posem en comú i a veure què diem. I igual entre les dues podem fer alguna cosa. Jo crec que ho trobarem. Però el lloc està situat, Ara ja estem a un bareto. Vinga, va. O un pub, o una disco, jo què sé. Bruixa disfressada de rossa imponent la veig cada dia. Em poso sempre sent. Deixa'm preguntar-te per què esperar més. Vols sortir de festa i arribar a l'infinit. Crec que li faig força gràcia. Pot ser una nit especial. Intentaré impressionar-la. Avui me la faré, segur que triomfaré. Com m'agrades, nena, comencem el ball d'una melodia que ens farà al·lucinar. No puc controlar-me, què m'està passant? Les mans se m'escapen, no podré resistir. Hem de fugir d'aquí i travessem la ciutat. Busquem un lloc adequat. Nena, molt prepotent cantat, no? Nena, hi ha coses que... La canta ell. Cantat per tu queda molt prepotent. Vale, doncs hem de buscar una altra cosa. Estem parlant de que és una tia que ens mola molt. No, ja, m'ha quedat claríssim. Vale. Això m'ha quedat claríssim. I que ens la volem follar. M'agradava molt més lo de la Terra. Però de la Terra ja parlem amb una cançó. Amb quina? El m'he somiat. I? Vale, però... Joder, i parlem de Així molt, t'agrada més la versió aquella? Bueno, doncs A mi passem aquella versió. m'agradava molt més allò que havíeu fet de la de Terra. Espera't, lo tinc aquí. Però, Ho hem descartat, al final. però el que no m'agradava és que digués lo de... La frase aquella, com era la... Ho hem Zona arreglat. de quimioteràpia. Sí, és l'únic que no Tenim m'agradava. arreglat. Tot el més estava molt bé. Doncs vinga, doncs llegeixo aquesta. És que això és un tema una mica xorres, no? Mira, És una tia, me la vull lligar... Tu t'has vist? Sí, Cristian. Avui m'han enviat una ecografia i he vist el sexe del que serà el meu segon fill. Filla, en aquest cas. Tornaré a tenir una altra nena. Estic molt content. Espero que em cuidi molt, igual que m'està cuidant la Maria. I serà molt divertit, mira. Ho celebrarem aquesta nit. Tinc ganes. Començar a pensar en el nom, totes aquestes coses. He de ser papolla un altre cop. Felicitats, cada crac! El tio està editant bateries que no sé si ho podria fer en un altre moment, És que no ho entenc, perquè no ho fa una altra persona. Hem intentat accelerar el procés i dir-li alguna cosa i no en treus res en clar. Ell va al seu pinyó i funciona millor en el seu pinyó, saps És allò? que clar, ell té clar el que s'ha de fer entre avui i demà, d'acabar el Cristian, ho té clar, no? Sí. No ho té clar, no ho acabarà. Sí que ho té clar, però va una mica... Ell va al seu pinyó. A mi em va dir clarament ahir que jo no gravaria fins dilluns, perquè s'havia de fer el Cristian. A mi això m'ho va dir ell. Jo vaig dir, no tinc cap problema. Igual resulta que avui graves per la raó que sigui, Salva, vull dir, tranquil. No tinc cap problema per gravar, al contrari. No, ja ho sé que no entens, ja ho sé. Però, Ja ho sé. ni tu ni ningú, tio, clar. El problema és no gravar.
veníem a fer un mexicano aquesta nit. Experiència sexual. I m'ha dit, oh really? No! Has vist el que diu el Cristian? love it! Que si bujarra és positiu perquè un està obert. No parles el que... Està de puta mare, home. Deixeu de bocar merda sense parar, si seguiu així, no ho podré resistir. La trobo una miqueta així com patillera, saps? La Deixeu de bocar merda sense parar. Bueno. Deixeu de bocar merda sense parar, És que merda... Deixeu de bocar ja, deixeu de bocar ja. És que la melodia mola molt que sigui. Pam, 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 pam. Deixeu de bocar més merda. El sense sobre... No cola aquí, Deixeu de bocar més merda. Sense... Merda. Sense parar. Si ho fot... Merda a tot drap. M'havien fet també. A tot drap? A tot drap? Merda. A tot hòstia. Ara, la merda... Deixeu de bocar més merda. Merda. Sense... No parar. Sense fre. Sense fre queda una mica raro, no? Ja, raro. Deixeu de bocar més merda. Collons. De bocar més merda. Fills de puta. Cago en Déu. Guarros cabrons. I més merda. Merda. I més merda. Deixeu de bocar més merda. I més merda. Si seguiu així, no podré resistir. No, això és una puta merda, tio. Per què? Sí, home, sí. Deixeu de bocar més merda i més merda. Sí, ho trobo genial. Sí, en sèrio. Merda i més merda. No només merda. Merda i més merda. Però com vas? Deixeu de merda bocar sense parar. més merda i més merda. Digues així, digues així. Més shit and more shit. Quan siguis el sol, Quan siguis el Sí, però la meva proposta és... Sí, però el temps. Entra un pèl abans. És bastant friqui, Ah. la teva. No. Quan siguis el sol, seré. Dóna'm el to. Dóna'm el to. Canta-la tu, canta-la. Quan siguis el sol, Quan siguis el sol. Vinga, fes-ho. No, home, no, tranquil. Quan siguis el el sol. sol, seré. Fes-la fent. Quan siguis el El sol. sol, seré allà esperant. Deixa que t'estimi. Lia molt, no? Bueno, doncs, això, el que feia donar-li quantitat de força... Deixa'm fer una estona a mi i tu t'enganxes després. Quan siguis el sol. Seré allà esperant. Deixa que t'estimi. Quan siguis el sol, seré allà esperant. Deixa que s'estimi. Això és un solo a sobre de la teva veu principal. Bueno, doncs no, doncs fora. És un cànon, és com un cànon liós, Tenia un cànon, tio, li donava una força al final, cabrons. No sabeu el que tirava a la basura. Quan siguis el sol, seré allà esperant. Deixa que t'estimi. Tots dos navegant. Entens? Després vindria Nas. No ho provem. El sentiries com molt més baixet, evidentment. Canviant la mètrica de la veu Sí, principal. és un canvi, és una cosa absolutament anormal. A veure, canteu vosaltres dos, jo canto la normal. 1, 2, 3, quan siguis el sol... No, amb el tempo i tot. Quan siguis el sol... Jo et proposo que entra abans que la principal i tot. No, això no anirà, home. No pot anar, home. Vale, doncs. A
Mira, tum, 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 quan siguis el sol, així. Fem apostes. No pot entrar. Fem No, apostes. no hi ha cap aposta contra vosaltres. No va i punt. Ara, la meva proposta és diferent. Em sona a una veu improvisant. Sí. A l'últim Fa un coro solo. de la cançó. Sí, segur. Flipant allà... Sí, segur. Conduint el cotxe. Seguríssim. Però no em sona... Seguríssim. I què li mola a la gent? No em sona el que escoltar la música, flipar i punt. Sala, es prova, que no costa No, res. ha d'estar tot així. Terra. Sala, escolta un moment, en els coros hi ha regles escrites. Harmonia i tempo. A qualsevol escola que vagis. Sí, han escrit aquests. Doncs vols que et digui una cosa? L'evolució de l'home parteix de la base d'inventar coses noves, no d'estar fent sempre el que fan els altres. Però són uns Si cracs. això flipa s'ha de provar. I el Beethoven eren uns cracs. No pot ser que dos instruments es fotin d'hòsties l'un amb l'altre, entens? No es poden fotre d'hòsties, perquè llavors és com si dues persones parlen alhora, no entens a ningú. No poden haver dos solos de guitarra alhora, perquè no els entendries. No pot haver un solo de guitarra i una veu alhora, perquè no l'entendries, a no ser que estiguin quadradíssims i complementats. No poden haver un coros que fan una cosa i una veu que en fa una altra absolutament diferent i que no estan complementades. Han d'estar quadrades, és mètrica. How about double time? I'm going to take an elephant and a speedboat and then drive it around the lake a lot. It's about the same. What luggage does he have? The guitar? The guitar and this back. I bueno, me'n vaig aquí amb una mica de pena perquè m'agradaria quedar-me més, m'agradaria acabar de sentir tot el procés del disc. Però bueno, he acabat, aquí tinc el tiquet que em porta fins a l'aeroport. I això és l'últim adeu. Al comtat de Siskillo. Marxa-ho, tio. Bon viatge, Cristian. Et trobarem a faltar, que ho sàpiga. Posa algun comentari al blog de tant en tant, eh? Ciao. Adéu. Tu pots, si vols, canviar tot això. Fes-ho ara. M'he vist somiar, m'he vist lluitar per un món en llibertat. I know the problem is that my voice is really tired. I think so. It's better if we can try for divided parts. See, I want you to sing this when your voice feels great. And you got to feel great when you're singing it. Yeah, So I'd rather wait till you feel good, and then it'll be easy. So, why don't we? I think we should switch and let's do some guitars, and we'll sort this out tomorrow. Okay. Good job. No, me'ls he anat manegant, però no em sento bé, tio, cantant això. Aquí. És que, fixa't, per fer aquella cançó, tio, he de fer moviments, he de buscar, I aquí és... Ara em trec aquest, no el trec, aviam com em sento, hòstia, ara m'equivoco d'aquest tros de lletra que el tinc nou, de fa un mes, i és molt difícil. Aquest tros l'he de fer sabent-me la memòria. Convençut. Per cert que estan bé els canvis, a mi m'agraden. Sí, no? Sí. Jo cada cop que l'aixafo és perquè no em sento bé, ja no tinc ganes de fer-ho. Per un moment, que haig de perseguir aquest home. We'll do some more. See that guitar part lost.
Diuen les males llengües que el gym és família del Houdini. Això diuen, no ho sabem, però realment té un domini per escapar-se impressionant. On t'has anat? Ja t'has tornat a escapar. Però ara et fotràs perquè ja he acabat les guitarres rítmiques i tot el collons de guitarres que s'afinen i s'afinen i s'afinen. Solo de teclat. Ella ha de parar de tant en tant de gravar, no? Diu que necessita menjar cada 2 hores per tenir el cap en forma, la ment en forma, i de tant en tant, bueno, estem gravant i ens diu, ara vinc, no, un moment, necessito un moment, que tinc que anar a l'altre estudi i tal. Aquests moments que en teoria són 10 minuts, un quart d'hora, bueno, a vegades es transformen en 3 hores, 2 hores, quedes aquí penjat, i bueno, és una cosa que no entenem, ara ja ens hem acostumat, però bueno, és difícil, no? I bueno, ara ja estem amb el cachondeo de que t'està tothom pendent i que no s'escapi. On has anat? T'estem buscant. I aquesta és la cançó que es diu The Lost Gym. I should definitely try and get some sightseeing in tomorrow. And poor Christian, all he got to see was the high-low and. Christian, we don't have room on the high-low, no? He has to go to Marshall Hotel. Oh shit. L'habitació del Kilo, què? Worse than Africa. Jo ja he entès que podíem fer sexe. Is he staying in the same place as Chavi? But where is We only had girls that night, Yeah. tonight. Oh, okay. We did one room, but we don't have any girls. Not girls, not room, not sex. És un capullo, aquest noi. Capullo. Diu mentides, és un mentider, un puto trolero. Bueno, i una mica bujarra, també. Una mica bujarres, també s'ha de dir. És Salva, trolero, racero. Bujarro. De la família dels bujarres de Manresa. Tio, ja ens ha trencat el ritme de la gravació, tio. Va avui... Joder, hòstia puta. L'he somiat tanta història, tanta flipada, va, i no la pot cantar, tio. Mira. Perquè no s'ha volgut ficar el dit al cul i no hi arriba. Ha Està quedat bé. sense veu. Bueno. Li demana canya i com que és una mica bujarrín, pues queda mitges. A tot bujarra li arriba el seu Sant Martí, tio. Anava massa bé, anava massa bé. Jo vull trencar una llança pel Salva. Trencar una llança, es diu? Sí, tant. No, ha dit tirar. Al cap, a tirar una llança. Ho fa molt bé, passa que aquesta cançó és difícil. És difícil. És la més Tio, alta. has cantat 8 cançons de puta mare fins ara, no passa res. I amb el Salva ens ho passem molt bé, és molt divertit, és que és un tio molt divertit. I és molt bon tio, i accepta qualsevol broma que li fem. Salva, aleluia, salva, salva, aleluia, salva, salva, aleluia, a la sauna, Són uns cabronassos. M'han putejat bastant, els cabrons. M'han fet sortir de mare algunes vegades. És normal, sóc fàcil, sóc susceptible, això. Hi ha un salvador que a la sauna se'n va. Ell busca del dit molt gran. El salva se va a la sauna a ver toda la fauna. El salva se va a la fauna. La sauna i el salva i el fauna. Que sí, que no, que caiga el xapa, que caiga el maricón. Són molt penosos, ja ho veus, però són molt bona gent. Al fons són tan macos i tan senzills. Que sabem que no li afecta. Bueno, dic la veritat, són un pedazo de gais que flipes, no ho sabia, i tenen ganes d'anar a la sauna, els cabrons. Sóc a la sauna, rodejat de tanta fauna, però estic tranquil, Perquè porto... perquè he vist El Salvador. Oh,
Salvador del món, Salvador Ell del sempre vent, porta Salvador, Salvador, estic tranquil. És part de quan la penya no té nivell, acaba cantant coses d'aquest tipus, no? Va, tocarem algun nivell, va, algun nivell. Soc a la sauna i busco el salvarracó. Soc a la sauna i he trobat el Salvador. Buscant un marinero, buscant un marinero. Els germans Salvador són uns marineros. Els germans Salvador són uns marineros. Ara sols, un cop més. Ai, que maçònic has quedat. A la sauna em torno a trobar. No ho puc creure, tio. Sense res. Una pallissa tremenda. Amb allò que penges. I a vegades, doncs, això, has d'aguantar temes una mica pals, però ja em venjaré. Quan el Salvador a la saula va caure, Quan el Salvador... Sí, home. Salva tu bujarro, salva tu bujarra, un pedazo maricón, salva tu bujarra. ¿Vas a pillar? Vais a pillar, Nacho. Empiezo a estar ya hasta la polla de esto, nen. Vinga, digue que no em faràs més, que m'estimaràs molt. Molt! Ets un gran. Vinga, va, digue-m'ho, Jimmy, cabron. Digue-m'ho, va, que seràs del meu equip. No m'ho pots dir? Per què no m'ho pots dir? Per què? Estàs boig, tio. Ai, els ous. I si arriba a ser un petaro de veritat? Jo sabia que no ho era. És una broma xina. Aquests bujarrons pillaran més que el Jimmy. Cabrón! La guitarra, sobretot. Ah! Sobretot la Hòstia, guitarra. per darrere m'han atacat molt Cuida fort. la guitarra. M'han atacat molt fort! No, una altra vegada, no. Ai! Com es pica el tio? Ah! No. Be water, tio. Be water, my friend. Be water, my friend. Aquest no està boig. No, jo ja has vist. Jo soc passiu. Jo també, però aquest és actiu. Pensava, acosta't més. No, avança-s'ho. Tremo. Hòstia! Hòstia puta, tio! A veure, espera, no, mira càmera, seu. Mira càmera, que direm unes coses, seu. Va, escolteu, tranquils. Xaula no és bujarrón, no ho és. Mira cap allà. No ho és. No ho és. No és maricón, perdoneu. No és maricón. Jimmy, per favor, Jimmy. Jimmy va pillar cacho, nen. Això ho has xurrat. No ho has vist, també, el que està fent, tio? M'està tirant de tot arreu petardos dels collons, tio, tu també? Ai, tio. I demà aquesta dona fliparà per netejar. Ja li dic que sí. Ja l'acabes, tio. Ja li dic que sí. El fet que nosaltres li estiguem fent bromes, li estiguem fent baixar contínuament del burro, i crec que serà una teràpia positiva per entrar dins de nosaltres i per acabar sent un més de nosaltres, no? Ara vaig borratxo. Pues
Llavors intentaré... Espera, parem, si no puc parlar. Vine. Intentaré explicar la situació. Estem a Amèrica, en un poble que es diu Medford, que és com dir, em cago en Medford. Llavors hem conegut una personal, it's my friend. His name is I'm very happy. I'm very happy for meet you. It's true. In Spain, the people, it's very true. Very true? Very true. It's no lies. Never. Amen? So like something from the heart, you know? From the heart, okay. And you say of the camera, it's I'm very happy for meet you. It's true. No, it's no actor. No. No, it's from the heart. It's true. Heart. And when you can. Yeah. See. Visitor of Spain. You know what you have and the good friend in Spain for all. For all. For all. For all. It's true. Thank you very much for working. It's true. Thank you. Hostia. Buenas noches. Yeah, right. Bueno, ja som 4. L'Adam està aquí. Ja som 5, vull dir. Ja veu beguda? Where is Jesus? We were worried about you. Worried. Where is Salva? No tinc comentat, no tinc paraules, tio. No sé què estem fent aquí. És una puta penjada i el gilipolles del Salva no sé on està, perquè és gilipolles, bàsicament, ell sabrà on s'ha fotut. I no sé, espero que ens puguem retrobar. No podem donar pel cul, Dani, no podem donar pel cul. Hòstia, que el donin pel cul, el Salva. No el podem donar pel cul. Tens tabaco? No en tinc. Tu tens tabaco? Penny, que no el podem donar pel cul, collons. Penny, que hem d'anar a buscar-lo. Anem a buscar-lo. No, a buscar-lo. Però jo el que necessito és fumar. Vale, jo també, però Penny, que hem d'anar a buscar, hòstia. I'm not cigarette? No. Jo he sortit buscant el Jesús. Buscant el Jesús he perdut el Salva i hem aparegut aquí. Estic fent la polla, tio, d'aguantar la pena de tota la penya, tio. Si jo algun dia faig el gilipolles i el penes que t'hi cagues, algú m'arreplegarà a mi pel carrer? Sí. Segur? Qui? El penós del 15 quan se li acabi la taja? Sí. I qui serà? El tindrà nom? El que li toqui. O serà un policia, amb una placa de xèrif. Hòstia, és que em flipo, tio. Una puta despreocupació de tot que te cagues, tio. O sigui, no em puc tajar perquè tinc que estar pendent de les subnormalitats que fa tothom, tio. Hosti, jo ric de les subnormalitats, però també em mola fer el subnormal a mi, tio. No em trobo just, tio. Som uns penosos, tio, uns penjats del 15, col·lega, tio. Tu no ho veus així, clar, perquè tu vas al teu puto rotllo, però hi vas tu, hi va el Pemi, hi va el Salva, va tothom al seu puto rotllo, tio. Això és una puta merda si tothom anem així. A mi no m'importa si fem un pacte de sang. A partir d'ara tothom anirà al seu puto rotllo. Hòstia, doncs em pio les cases de la furgo, el primer que faré. Que vagi qui vulgui a prendre pel cul. I jo dic les coses a la furgo. Ja està, tio. Tomorrow, if he can say the word weed, he is gonna get high, or he's gonna do a lot of driving. Salva? Hòstia, hem cardat tota la puta festa i jo aquí parant a la festa. Ja va, obriu això, no puny. Me cago en la puta, tios. Yeah, we'll try. Vale, noia, va, obriu això, va.
res, la qüestió és que jo he treballat com 4 hores avui. Les meves primeres 4 hores, estic molt content. La que mola és, després d'això, merda, i més merda, brolla, de dins meu. Hòstia, vale, ja amb la lletra dels ous. Anem a veure directament com ha quedat la lletra, home, d'una vegada, home. És que val la pena, tio. Va, anem a la gravació, perquè això... que ara em sobra ets tu. Amb tu i amb les teves obres no puc més. El que tinc però que ara em sobra ets tu. Amb tu i amb les teves obres no puc més.
like so much this song. Per tu no puc, mare, deixar de cridar, escoltar, callar i tenir vergonya. Per tu jo faig, mare, que somiar i volar sigui part de la meva vida. I per tu sempre, mare, ser el nen dels teus ulls serà la meva doctrina. I així, per tu, mare, les distàncies es fan curtes i els somnis possibles. I saps que tu, mare, fas que pugui perdonar qui no ho mereixeria. Let's get the middle too. Tu ets el més gran dels superherois. Per mi tu ets el més gran dels superherois. Tu ets el més gran dels superherois. Sentir aquest desig que no té cap sentit per viure sense viure. Sentir aquest desig que no té cap sentit, que no té cap sentit, que no té cap sentit, que no té cap sentit. Sentit! No. Ara. Sentit! We got it! Aquest desig que no té cap sentit per viure sense... Very strange. Aquest desig que no té cap sentit. One more time. Aquest desig que no té cap sentit. Ahir vam fer la despedida del Jesús, van venir molts amics australians, molts amics americans, van venir amics del Vendrell i vam fer tota una festa de la casa, vam acabar tocant, vam fer pa amb tomàquet, vam fer truites... Catalunya en fot. Catalunya en fot. I ens ho vam passar molt bé. I així vam fer una despedida com cal. El que passa que ara estem en moment de mescles i ens sobra temps per tot arreu. Estem escrivint el blog, juguem al billar, aquest billar d'aquí, ens toquem els ous aquí, en aquest sofà, parem amb el Jim. The master of the album, about this album. You gonna go listen to this? Yeah? Okay. Jimmy, I també pots enviar-ho. I també anem a escoltar les mescles, llavors opinem, diem el que ens agrada, el que no ens agrada, i el que nosaltres volíem, el que no volíem. Però aquí era... Aquest home en sap tant que apenes diem coses, perquè estem més aprenent que no pas opinant, en saben. Doncs anem a escoltar les mescles, i el més ja ho sabeu. Ben sento i penso que enganyes el cor i prens camins que no et porten enlloc i et veig trampejar el temps amb més temps quan saps que passa de pressa i corrent, quan saps que passa de pressa i corrent. Tens sort d'obrir els ulls, no et deixis perdre aquesta oportunitat. Saps que sóc a l'altre costat del món dels homes sense cap, el que no penso mai tornar, no hi ha res a justificar. Quan siguis el sol,
8 un altre cop, avui dijous, dia 22. Per cert, dia important perquè és el cumpleaños d'algú que jo conec i tinc ganes de felicitar-lo, que m'he oblidat. Un cop més l'han tornat a cagar. I això, i com que l'han cagat, doncs la caguen. I sempre la caguem, vaja, ja m'ho diu ma mare, nen, sempre la cagues. Però bueno, què farem? Doncs farem, sóc així. Bueno, tornem aixecant-nos un matí més a 8, però avui amb la diferència de que ha estat tot, absolutament tot blanc. Ahir vam trucar al nostre amic Molina i ens va dir, nens, ojo, que avui nevarà. I el tio per primera vegada avui l'ha encertat. Us podeu fixar, ens hem llevat amb mig metre de neu davant de casa. El nostre cotxe el tenim aquí baix. Us podeu fixar que el cotxe té una placa de gel important, que ara l'hem d'acabar de treure, si no, no podem marxar. No podem marxar amb cotxe. Hem tingut que comprar un vol amb un avió urgent per poder anar a Los Angeles. Però primer tenim que passar per San Francisco a portar el disco. Estem treballant fins molt tard, havíem d'haver marxat avui a les 10 del matí i no hem marxat, per tant haurem de fer nit a San Francisco, corrents demà al matí i portar màstering per anar cap a Los Angeles, o sigui que podeu veure que estem molt estressats aquests últims dies. I la neu, què voleu que us digui? És tot molt bonic, és beautiful, very beautiful, great, és good, és tot, però és una putada del 10. Molt bé, doncs així són les coses i així us les hem explicat des de 8. Ens despedim per última vegada des d'aquí, no sé si filmarem la marxada, però han estat 6 setmanes molt boniques, amb molta feina, molt estrès, molt temps perdut. Ens ho hem passat molt bé, la convivència ha sigut perfecta i bueno, jo crec que han estat 6 setmanes que no oblidarem. Ha valgut la pena venir fins aquí, tot i que al final és una puta merda. I res, marxem d'aquí, que tenim unes ganes ja de veure el personal, de veure els nostres amics i més coses. Gràcies. L'Ax Busto per l'Audiència de Catalunya, dia 22, 8.